jo penso del que he llegit, que és una llei que està molt treballada, és una llei molt completa, té innovacions, encara que també ha aprofitat les lleis d'abans. És ambiciosa, però també ho he de dir, jo sóc escèptic de que a 2030 s'aconseguiscan aquests fins, no per la qualitat de la llei ni per les bones intencions, que estic segur que n'hi ha, sinó perquè és una matèria molt difícil. Estem parlant de que no fa falta una llei, fa falta una revolució, no una revolució a l'estil de la francesa, sinó una revolució com la que hem tingut tecnològica i un canvi tecnològic quasi que total. Per a nosaltres, tots els que estem així, que estem en les associacions ambientals, sempre se ens va quedar curt. El factor econòmic doncs és un encert de la llei, ja ho fa, per exemple, la llei catalana, el ficar els impostos, regular els impostos. L'aport que puga tindre jo, per exemple, és que en un moment donat estos impostos de la Generalitat per a aturar el canvi climàtic se converten en impostos de la Generalitat per a la Generalitat i se terminen gastant en altres coses. Se diu, efectivament, els impostos se diu que tenen caràcter finalista, però al final en l'artícul 113.3 no es diu que el 100% dels 4 impostos, se diu, en tot cas, el 100% de l'impost d'emissions de carbó dels vehicles de tracció mecànica. És a dir, de moment, en els impostos es diu una cosa, però en el fons ja no ho tenen tan clar. I les tensions van a sorgir en el dia a dia. Això és un encert de la llei, el fet de regular la participació ciutadana, el que estiga en el currículum dels estudis i que se financin aquestes actuacions. És un problema que es pot donar i que n'hi ha que aturar-lo en aquest moment. Cal resoldre un problema ambiental sense generar altres problemes ambientals. No hem d'omplir totes les zones rurals en parcs eòlics. El més important que diria via jurídica. Els polítics són els que són, els càrrecs són els que són, i avui són uns i després demà són altres. I com poden canviar-hi amb ells la sensibilitat, pensa que n'hi ha que donar-nos espai a les ONGs, a les ONGs ambientals. Per això la transparència n'hi ha que fomentar-la tot el possible. Sí que es diu, i ho ha comentat la directora general, que n'hi ha publicitat de l'inventari d'emissions de gasos d'efecte hivernacle. Això és molt important, però n'hi ha que fer publicitat de tot i actualitzada, en caràcter mensual, que puguem saber si la llei s'està complint o no, si estan realitzant les actuacions o no, i si estem reduint emissions o no.